Visible des de la llunyania per les seves dues torres de l'església i el castell, la vila de Verdú senyoreja els límits de les comarques de l'Urgell i la Segarra. Amb centenars d'anys d'història, els seus habitants han assolit una fama merescuda per l'artesania dels seus càntirs, sillons. I la seva famosa Fira de Bestiar, la més important de Catalunya al seu temps. A partir del segle XVI, però, Verdú és la vila d'un històric fill seu, Sant Pere Claver. Va néixer al carrer Major, a finals de juny de 1580. Les bigues i el sostre, i encara aquest tímid cabiró de la paret, ajut entranyable de la mare en els dolors, són el testimoni secular de l'infantament. Pocs s'ho pensaven, els habitants de Verdú, que aquest paisà seu seria proclamat patró universal de les missions entre negres. La vida de Pere Claver ens endinsa en una època fosca de la història ennegrida per l'esclavitud. Amb la descoberta del nou continent americà, se li obrien a l'ambició humana amplis horitzons. Les noves terres fraturaven urgentment de mà d'obra barata. Aventurers d'Europa crearen el complex negoci del tràfic d'esclaus. Les caceres de negres, atacant els pobles durant la nit, assortien els magatzems dels negrers i els reietons del litoral africà es feien intermediaris dels negrers europeus. Els infeliços capturats emprenien l'itinerari cruel d'una vida carent de llibertat. Fermats amb grillons i cadenes, eren identificats com es fa amb el bestiar, gravant en el seu cos amb ferro roent la marca de les companyies negreres. Arrossegats els galions, eren amuntegats a les bodegues, de manera despietada. Un galió negrer esdevenia un gran taüt surant enmig del mar. Durant la navegació s'obrien cada matí les claraboies i els morts, un 20% en cada travessia, eren llançats al mar. En arribar al port, era esgarrifós l'espectacle d'homes i dones que presentaven en el seu cos les vexacions i maltractes patits durant la llarga travessia. Oferts públicament com a mercaderia als ulls voraços dels compradors, començava per ells la més salvatge etapa de l'esclavitud.
Pere Claver volia ser sacerdot i va arribar a Barcelona amb 17 anys. Conegué la Companyia de Jesús a l'Estudi General de la Rambla. Als 22 anys, ingressà al noviciat de Tarragona. I 3 anys després, arribava a Palma de Mallorca per estudiar filosofia. Va ser providencial la seva trobada amb el germà porter del Col·legi de Montsió, Alfons Rodríguez, jesuïta de 80 anys amb fama de santedat. Fou el seu mestre i amic. L'obsessió de l'ancià eren les Índies d'Amèrica, descobertes feia un segle. Pere anava obrint els ulls a un món d'injustícies, i les espurnes que l'ancià Alfons li feia guspirejar en el seu cor generós acabarien per incendiar-lo en el desig de salvar els seus germans, esclaus negres. Impulsat pel cel i els consells reiteratius del vell Alfons, va demanar ser enviat a les missions d'Amèrica. Sevilla era la porta oberta al deliri americà. Pere Claver anava en l'expedició que salpà el 15 d'abril del 1610. A mitjan juny, la nau tocaria el port de Cartagena, Colòmbia. En desembarcar, va conèixer un altre jesuïta sacerdot, Alfons Sandoval. Durant els mesos transcorreguts en la seva companyia, Pere se sentí colpit i atret pel caràcter obert del missioner i el seu dinamisme en l'apostolat entre els negres. Claver, però, encara havia de continuar els seus estudis a Santa Fe de Bogotà. Fou ordenat sacerdot a la catedral de Cartagena el 1616. Tenia 36 anys. Després faria la professió solemne dels vots que comença d'una manera inusitada. Amor, Jesús, Maria, Josep, Ignasi, Pere,
Alfons meu, mestres i advocats meus i dels meus estimats negres, escolteu-me. I conscient del pas definitiu que donava a la resta de la seva vida, va rubricar la fórmula de la professió. Pere Claver, esclau dels negres, per sempre. Amb aquesta decisió, no s'adonava ell, ni tampoc els homes del seu temps, que estava iniciant una transformació revolucionària en el món de l'esclavitud. Oferir l'exemple inequívoc d'un amor humà i evangèlic als seus estimats esclaus. Amor incomprès en l'ambient que vivia, fins i tot per alguns germans de la comunitat. La seva radicalitat evangèlica l'impel·lia a assumir un procés d'acceptació d'incomprensions, humiliacions, menyspreus, condemnes i atacs, precisament per haver rubricat sense concessions Pere Claver, esclau dels negres per sempre. Començà el seu treball centrant-se en l'amor i el respecte a la dignitat de la persona, tenir cura física del negre, instruir-lo en la fe i batejar-lo. Quan s'estava discutint en els fòrums intel·lectuals d'Europa si els negres tenien ànima, com la resta dels mortals, Pere Claver no dubta mai de considerar el negre un ser humà, digne de tota atenció. I mai no va cedir en la seva defensa, tot i les crítiques i blasmes de persones influents de la societat i de les autoritats eclesiàstiques. I ho feia tot el seu, des del convenciment humil i sincer de servidor, esclau dels esclaus. No fou pas un apòstol d'idees genials o un gran predicador, però demostrà abastament que és possible treballar per abolir l'esclavitud amb el lliurament de la pròpia vida. Prou dona entendre quan els rep al port procedents d'Àfrica i els acull amb el cor obert i el somriure als llavis. Mentre els tranquil·litza, repartint-los roba, beguda, menjar i dolços. Explica en una de les seves cartes. Vam aplegar els malalts en 2 cercles. D'un s'encarregà el meu company amb l'intèrpret. L'altre el vaig assumir jo. Entre ells n'hi havia 2 que es morien. Ja estaven freds i no se'ls notava el pols. Vam agafar una teula de brases, la vam posar enmig del cercle a tocar dels que es morien i, traient diferents perfums que portàvem, vam fumigar-ho tot i els vam cobrir amb els nostres manteus, ja que no portaven res al damunt. Així, recobraren calor i el nou alè vital. La cara se'ls posà molt alegre. Tenien els ulls oberts i ens miraven. D'aquesta manera intentàvem parlar-los no pas amb la llengua, sinó amb les mans i les obres. Parlar-los d'una altra manera seria inútil. Ens vam agenollar al seu costat i els vam rentar les cares i el ventre amb vi, fent-los contents i amanyagant-los. Vam començar a fer-los tantes demostracions com pot fer la nostra naturalesa per alegrar un malalt. Allí estava sempre Pere, on el deure professional de servidor dels negres l'empenyia. Tant se li en donaven les acusacions hipòcrites d'una societat
que es proclamava cristiana a ultrança i posseïdora de la veritat, però que negava al negre el dret de ser ell, també fill de Déu. Pere no va dubtar mai de ser present a llurs danses i celebracions ancestrals, mal mirades i condemnades pels membres del Tribunal de la Inquisició. Tenia ben assumit que l'atansament, la comprensió i l'amor als homes, tot i ser negres, no poden ser mai mal vistos per un Déu que va morir per tots. Oi més, precisament els negres, perseguits i humiliats, són per a Clavé els preferits de Déu, perquè entren millor en el concepte evangèlic de benaurats. Concebia la vida per consumir-la en bé del pròxim. I si aquest pròxim reflectia nítidament el rostre de Déu, el Crist pobre, humiliat, marginat, perseguit i ajusticiat, millor tanmateix. Demostrava una gran compassió per les esclaves negres, menystingudes i desateses. Pere els donava la preferència i feia esperar llargues hores a les grans dames que acudien a confessar-se amb ell. Era l'obra ben feta, fruit d'una donació gratuïta al servei dels seus negres, com a protesta callada, però eficaç, d'una flagrant injustícia del món contra ells. Quatre anys abans de morir emmalalteix. La seva salut va debilitant-se per moments. Durant aquests anys viu una solitud inexplicable, pràcticament oblidat de tothom, fins i tot mal atès pel seu intèrpret negre, que s'apropiava de l'aliment del malalt. Ara, més que mai, era l'esclau dels negres esclaus. Déu li demana l'holocaust perfecte de la seva vida. Joan Pere Clavé i Corberó fou batejat el 26 de juny de 1580. La inscripció en el llibre de baptismes acaba dient: Déu lo faça un bon cristià. I així va ser. El papa Lleó XIII el canonitzà juntament amb Alfons Rodríguez, el seu mestre i amic, l'any 1888, i digué: Després de la vida de Crist, cap altra vida no m'ha commogut tan profundament com la de Sant Pere Clavé.
Visqué lliure i pobre sobre la terra fins als 74 anys, sofrent amb els sofrents, blanc entre els negres, esclau dels esclaus per sempre, català curt de paraules i pròdig d'heroisme. Pere Claver, feu-nos humils i lliures.